Una respiració? Jo no ho sé. M'està fent una vergonya aliena, això. Benvingudes i benvinguts a l'Habitació Podcast! Bueno, avui estrenem un podcast que hem estat creant durant molts mesos. Ens ha costat arribar fins aquí, però tenim moltes ganes de parlar de tot, de parlar de res, de divagar i de parlar de molts temes que ens interessen i que esperem que us interessin molt a vosaltres. S'ha de dir, no es pot oblidar dir, que comencem aquest podcast perquè ens va proposat un projecte molt xulo, que és preparats.cat. És una pàgina web per estudiants preuniversitaris que necessiten ajuda i que els orientin per triar què estudiar, per fer la selectivitat, per el treball de recerca, una mica per tot, no? I ens han proposat fer aquest projecte tan xulo a nosaltres tres. I així que moltes gràcies per deixar-nos tenir aquest espai, no? I per poder començar aquesta aventura. I esperem parlar de temes divertits i light i que facin riure, però també de temes més profuns i més complexos i esperar ajudar-vos amb les nostres experiències i tot el que puguem aportar. Així que també un aplaudiment per preparats.cat, no? Per Home, els fer que això. calguin. I ara sí que ens presento a l'equipasso que tenim aquí amb nosaltres. Lluc Gallifa. Hola. Marta Silva. Hola. Benvinguts. I jo mateixa, Carla Roca. Com esteu? Esteu nerviosos? Bé. Bueno, Podria ser pitjor, sempre podria ser pitjor. sempre podria ser pitjor. Bueno, Jo he dit que estic bastant nerviosa jo avui, estic fatal. Estàs fatal? Sí, clar. Som sincers, estàs fatal. Sí, va pa'lante. Palante. Sí, jo penso el mateix, però anirem veient. Per cert, dir-vos que aquest podcast està gravat tant en format so com en format vídeo. També és un videopodcast. Per tant, si ens voleu veure mentre fem els episodis, que sapigueu que ens trobareu a diferents plataformes en format videopodcast. I com que aquest és el primer capítol, doncs segurament no ens coneixeu, doncs ens presentem una mica amb 4 preguntes per cada un de nosaltres. Marta, comencem per tu. Vale, som-hi? Apa. Preguntarem a tothom què hem estudiat, què ens encanta, una cosa que ens faci rabieta i una cosa que defensem a mort. Vale. Primer, què has estudiat, Marta? Publicitat i relacions públiques. Molt bé. Què t'encanta? Xerrar. Una cosa que faci rabieta. Que em toquin amb els peus. Mm. No I- puc, no ho suporto. Quin fàstic. Ja. I una cosa que defensis a muerte. El meu poble. El meu poble i la cultura popular del meu poble. Ole. Bueno, en plan jiji jaja. Banqui, jaja. Vale, pues en plan jiji jaja al meu poble. Clar que sí. Clar que sí. Lluc, Toca. què has estudiat? Humanitats. Molt bé. Una cosa que t'encanti? Les plantes. Ai, sí que t'encanten les M'encanten. plantes. Has de portar una, No t'he portat per una. cert. Ah, no. Bueno. Has de portar una per la taula, sí. Alguna cosa que faci rabieta? Mira, abans ho pensava. A mi m'agrada molt caminar ràpid. Llavors, Mm. quan em trobo unes persones que caminen lent al davant i els haig com d'avançar, em fa ràbia. Boníssim. I em fa ràbia, Digues. em fa ràbia que em faci ràbia això. Mm. En plan, com que no puc, saps, calmar-me i això em fa ràbia. Boníssima, també em fa molta ràbia. Podria haver sigut la meva, també, aquesta. Que no has pensat No he pensat? que quan et trobes algú caminant i tu vas ràpid, Què? no m'agrada una merda? Ja. És que algun cop ens hem trobat amb el Lluc i això de, ei, bon dia, és molt d'hora pel matí, saps? I el Lluc, a fondo. Tu, ostres, pues calma't una micona, no? Ja, pues sí. Però no pot. Soc aquesta persona. No pot. Et passa supera. res. I una cosa que defensis de mort? Utena, Utena. Què és? la noia revolucionària. La nostra infància estava basada en el 3XL i el Super 3 Sí. i tot l'anime increïble que podíem veure allà. I un d'aquests era Utena. Utena. Fort. No tinc ni idea de què és això. Bueno, doncs... Jo també veia això. Putada. Te l'ensenyarem. No tenim cap foto d'Utena per aquí penjada? Ai! Malament. En posarem una. Segur que la vaig... Però igual no, Bueno, vale. No passa res. Bueno. Vale, i jo. Et toca. Què has estudiat? Periodisme. I què t'encanta? M'encanta... Ja, pensava que ho sabia, Això. No sé, l'art, la poesia, la música, tot el que és cultura m'encanta. Molt bé. Una cosa que no t'encanti i et faci rabieta?
Em fa molta rabieta que m'interrompin. Però no com ens interromprem aquí nosaltres parlant perquè és normal, sinó una persona que no té gens en compte com els altres i ho fa repetidament i ni ho pensa i em fa moltíssima ràbia. No estem dins d'aquest equip, no ens agrada això. No ens agrada. No ens agrada. I alguna cosa que defensis a mort? Els temes socials, els drets humans, aquestes coses, la justícia, Lluitadora i les combativa, coses... ella. Oh, Oh, que què t'ha maco! quedat? Poder t'hauries d'apropar una miqueta més al micro? No ho sé. Molt bé. Bueno, I per últim, una cosa que volem fer a cada un dels capítols de l'habitació és fer-nos una pregunta random. És Vale. a dir, un de nosaltres, cada capítol, portarà una pregunta que li farà als altres i que sense context, perquè no la sabem, doncs l'haurem de respondre. I avui la porta la Marta. Avui la porto jo i ara estava flipant, dic, què més bé ara? No me'n recordava. Menys mal que està tot aquí. La meva pregunta random d'aquesta setmana és si haguéssiu de cantar una cançó en un karaoke, quina cantaríeu? vale, sí, ho tinc bastant... Va, digue-ho. Bueno, de fet no ho tinc clar. Alguna de l'Oreja de Van Gogh, això segur. Fantàstic! És fantàstic. Resposta correcta. Sí. Sí. Vale. És que justament l'altre dia estava com posant cançons en una llista de Spotify i pensava, aquesta és karaoke, i no me'n recordo. Però, inspirant-me amb la teva resposta de l'Oreja de Van Gogh, penso que The Course també és un grupazo de, Sí? Jo de karaoke. O la Bet. la Bet. Dime qué es lo que ¿Qué podrá puedo hacer. hacer? ¿Cómo te puedo tener? En mi vida. Molt bona cançó de karaoke també. I tu? Pues mira, és que quan em diuen karaoke, el primer que penso és busco algú que sigui una mica còmplice i cantar Ai, Colgando en tus manos. què? No conec. Què? Com no pots conèixer aquesta cançó? Ja la Ens la pots cantar una mica? No la cantaré. De la No. Marta Sánchez i el Carlos Baute. A més, quan ja sona una cançó, miro algú i és en plan, tu ets el Carlos o ets la Marta? Jo soc l'altra. Però quina és, aviam? Sabes que estoy colgando... No la cantaré. Sabes que estoy colgando... colgada en tus manos. Bueno, vale, no acaba de vale, ser... vale, no Bueno, sé, algo així, sí, no? Sí, Pot ser. sí. Saps que en Lluc i jo vam veure en directe la Marta Sánchez, sense voler? En sèrio? Sí, va ser bastant flipant. Eh. Ja, un altre dia, una història per un altre dia, però Vale. bé. O la de Qui li importa? també és Alaska? És d'Alaska, veritat? Sí, Ah, sí, sí. Ah, vale. Alaska i los Pegamoides. No te la juguis. Alaska. O, Chenoa. Un Chenoa, un dime... Don... Un, Un cuando tú vas. un cuando tu vas. Exacte. Ostres, vaya temazo, Bueno, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Són uns Bueno. quants. Bé. Vale. Està bé, doncs la setmana que ve hi ha el pròxim episodi de podcast, una altra pregunta random, Vale. a veure què ve. I, bueno, va, entrem en matèria. Let's go. Avui, Vinga. primer episodi, doncs, com que hem dit que parlarem de temes fresquitos, però també temes doncs, més profuns i això, avui jo crec que és una mica entremig. És un Com és? tema Fresquito. fresquit. Ho ha dit, ho ha dit. Has sortit així. Jo penso que el d'avui és un tema que ens podem divertir molt parlant-ne, però també és un tema doncs, amb les seves complexitats i això, que està guai parlar-ne, perquè no sé si en parles quan, no sé, ets adolescent o quan estàs en l'etapa de ser jove Ho i tal. dones perfecte. Fiques el modo automàtic i tires milles. Sí. I aquest tema és amistats i els seus drames, Que no en són pocs. que no en són pocs. Òbviament hi ha moments maquíssims, amistats precioses, però, bueno, hi ha unes preguntes per allà al mig, uns drames, que està bé que parlem, i el que teníem pensat és parlar-ne doncs, en diferents etapes, no? Doncs al principi, quan ets petit, la infantesa, doncs, quin tipus de coses et passen amb els amics, llavors passar a adolescència i acabar amb l'etapa com més adulta, no? O quan ja comences als 20 o així. Començant amb la infància, podríem dir que l'amistat comença en aquesta etapa, no? Sí, es podria dir. Bueno, Quan Sí. comences a tenir una miqueta de consciència, poder. No? sí. Què penseu que passa en aquesta etapa? O sigui, en quin moment comences a fer amics o per què els fas? Perquè són els amics del col·le. Clar, vull dir que toca el que toca, no? Toca, toca. Clar, vull dir que Sí. tampoc ho classificaria com a amistat, jo, no? Perquè és com No? gent que et toca, llavors... Mira, abans ho parlava amb una col·lega i ella m'ha dit que havíem estudiat junts al col·le i ella em deia que eren amistats que es basaven bàsicament en qui estàs a l'hora del pati. Bàsicament això. Literalment. Mm. Literalment. I és el que et toca, tampoc tens... No.
que al final t'ajuntes això amb la gent de la teva classe, Sí. amb la gent amb la que la teva família es porta bé amb X persones, i si aquestes X persones tenen infants, et portes bé amb aquesta gent. No tens poder de decisió. Bueno, No. sí, perquè et pots dir, jo no vull ser més amic teu, que és una que ha passat molt. Però Sí, però és una època que estàs com 10 anys sempre veient la mateixa gent, que no tens 100%. persones externes ni referents externs i estàs com allà una mica... 100%. I a més les classes són com més petites i tu en general coneixes menys gent a fora del col·le, o sigui que tampoc és que no hi ha ni grupets a les classes. Pot haver-hi algun grupet, però vull dir, és com molt... és la teva classe. Home, hi ha grupets, Hi ha grupets, però... grupets xungos. Bueno, pot haver-los, pot haver-los. Déu-n'hi-do. Els hi ha. I... Que bueno. Bueno, pot ser. pot ser. N'hi ha. Ho sé. I líders de Clar. grup n'hi ha també, no? O sigui, N'hi ja ha. comença a haver com una jerarquia de... Jerarquia. Bueno, sí, no? És una paraula que jo potser l'hagués situat com més endavant, més a l'ESO, però a la infància, sí. Ah, bueno, clar, que estem a la infància. Estem a la infància encara. D'igual, Lluc, tu pots anar d'un costat a l'altre on vulguis. Vale, Això vale. Sí, és que és es un pot anar espai saltant. lliure. Sí, és que ja emprenya dir això. Jo no ho considero, però els meus amics deien que jo era una mica líder, però no líder punyetera, d'aquesta vale. manera, mi. No ho sé, jo no em recordo així. Jo no recordo aquest tipus de Marta. I si ho deien, Serà per alguna. jo no ho era. Però, Ni ho diuen. Ni ho deien. Tu eres? Fica més Jo- a dit a la llaga. Segueix. No recordo si alguna vegada algú em va dir que ho era, però jo, d'època a la primària, jo em recordo sent-ho. O sigui, recordo que em portava una mica la batuta del grup, que pica allà, avui juguem això, avui fem allò, avui anem aquí. Vaja. Però crec que ho feia des d'una posició com de voler encaixar i voler com mantenir a tothom content. O sigui, no era perquè jo era com... O sigui, perquè era com una habilitat meva ser líder, sinó perquè ho feia realment per encaixar més. Clar. Saps? Per una qüestió social i de... Total. També crec que el ser líder va una mica relacionat al teu caràcter. Si tu tens un caràcter fort i Clar. pum, saps? Pues és més normal que prenguis aquesta iniciativa de vale, doncs fem això, doncs fem això. Ja. Però en cap cas ha de ser algo negatiu. Ser No, no té líder. per què. O sigui, no heu vist mai la foto no, aquella de... És que no me'n recordo com ho deien, com jefe o líder, que un és que mana i l'altre és que tira del carro amb tothom. Ja. Jo tiro del carro. Vale. Sí, aquesta diferència. canviar de tio. No t'agrada parlar de quan eres líder, eh? És que m'he trobat pocs líders d'aquests positius que tu comentes. Poder no ho era. No ho sé, no ho recordo. Vale, No recordo no. que vaig sopar ahir. Tu creus que recordo el que va passar quan tenia 5 anys? No. I creieu que és l'etapa en què comencen les amistats tòxiques, la infància? Quina pregunta. Per mi va començar una amistat tòxica a la infància, però durant la infància potser no ho era. Jo vaig veure, me'n vaig adonar que era tòxica a l'ESO. Jo crec que pot ser que a la infància es comencin a crear com dinàmiques i com que creixes amb aquestes persones durant molt temps, comparteixes classe durant molt temps, aquestes dinàmiques es van com assentant, no? I llavors quan es converteixen en relacions de poder, relacions tòxiques, jeràrquiques... Estem esperant una resposta per part meva. Sí. No, és que és sèrio el que esteu tenint. Ai, el que esteu dient. Però... és que no ho sé com... Sí que considero que a dia de quan he sigut més gran he tingut amistats que... És que no m'agradaria dir-li tòxiques, sinó que no m'han beneficiat, però és que tampoc m'han perjudicat. Simplement crec que era una persona que no em feia bé al meu costat. Però això m'ha passat ara de ser més gran. De petita... no ho recordo. És que no, és ben cert que, o sigui, els meus amics de la infància, molts d'ells jo els segueixo mantenint. I els que no segueixo mantenint és perquè hem perdut el contacte, perquè ja no vivim al mateix lloc, però no he tingut mai una amistat d'això que diguis m'has destrossat, saps? Ja. O sigui, he tingut la típica baralla que tenen de... No sé, jo me'n recordo amb una col·lega meva barallar-me perquè s'havia comprat les mateixes bambes que jo, saps? Típic. Típic. Clar, Aquestes són com les màximes discussions, però... Perquè són les discussions que tens. Però clar, és que ja et Sí. martiritzen, per això, en alguns casos. A mi no m'han martiritzat. Per això com no ho vinculo a una amistat tòxica. Ja. De fet, com toco fusta perquè així segueix sent, però poder sí que he tingut una amistat tòxica i no ho considero i rebuscant, poder dir, això em va destrossar. Però
com a hores d'ara, sense pensar gaire, no ho crec. Bé. I vinculat... Que t'acostis al micro. Sí. I vinculat a això que deies tu ara, Marta, o sigui que t'ha passat que no has tingut relacions ni molt dolentes ni tal, sinó que simplement ni fu ni fa, no? Tu què penses de... O sigui, hi ha com potser una consciència de les amistats que fas de petit són per tota la vida. Cal? No cal. I això és algo que... Sí, com pot ser que li tinguis un carinyo... Aviam. Sí, no vull contestar aquesta pregunta perquè hauria de meditar molt i no hi ha temps per meditar tant, però què és l'amistat, saps? O sigui, jo hi ha moltes amistats que conservo de la infància que són amics meus, són amigues meves i estan allà per quan ho necessiti, però que realment poder, les nostres maneres de fer han anat per una banda diferent, els nostres interessos, els nostres gustos, i poder, no és una amistat amb la que compartiria tota la vida, però sí que és una amistat que sé que està allà. Llavors, crec que també s'ha de prendre consciència de que no tots són amics per a ir a muerte i és el meu inseparable, no, simplement són amistats, igual que hi ha diferents tipus de relacions, és que al final l'amistat és una relació, però igual que hi ha diferents tipus de relacions amoroses, doncs hi ha diferents tipus d'amistat, saps? Ho típic que diuen de tothom és bo per sortir de festa, però no tothom és bo per estar segant les llàgrimes. Doncs mira, és fantàstic per sortir a festa, per secar-me les llàgrimes, però hem d'entendre que hi ha amics per tot, no? No sé, bueno, és la meva opinió. Sí. O sigui, jo crec que hi ha amics amb qui pots comptar per passar-t'ho bé, potser no són tan amics, perquè potser no estan a les males, però per sortir o per passar-t'ho bé poden estar allà i poden funcionar perfectament. I llavors hi ha el pack complet, per mi, d'amic que està per tot. Todo terreno. Clar, és que també jo crec que li hem donat poc valor a la paraula amistat. O sigui, amistat hauria de ser com aquestes persones que són realment inseparables, o sigui, com gent que dius, sé que puc comptar amb tu i necessito comptar amb tu quan tinc un mal dia o una mala època. Tot ho altre, col·legues, companys, coneguts, però a mi és que, sí, som amics. Poder no toca dir-li a tothom amic, perquè no tothom és el teu amic. Està clar. 100%. I que ens fa com, no, el meu col·lega, no soc amic teu? Bueno, doncs no. Doncs no, i no passa res. No per això vol dir que t'escopiré a la cara quan ens veiem, saps? I lligat a això, a mi una cosa que em feia molta por, com per no faltar-li el respecte als meus amics i que ningú s'enfadés, això com d'encaixar sempre i tal, era el fet de, quan estàs en un grup d'amics i dius, sí, és que la meva millor amiga, i et quedes com de, merda, és que tinc 8 millors amigues, i li acabo de dir aquesta la meva millor amiga. Ara això ja no em passa perquè, no sé, potser ja no ho dic així, però en aquell moment era com, l'estic liant, ara aquesta s'enfadarà i no sé què, i serà un liu. I ara això ja no... Som amics i ja està. A mi em segueix passant això, com de dir, és la meva millor amiga, i dic, bueno, però és que també tinc altres millors amigues. No passa res. L'altra persona, si em coneix la veritat, no s'ofendrà, saps? Aquesta és l'altra. Però sí, a mi m'has desbloquejat una cosa que no coneixia, a mi em segueix passant. Com, no dic la meva millor amiga, dic de les meves millors amigues, perquè en tinc més d'una, però li puc dir a totes la meva millor amiga, perquè és la meva millor amiga, ella i ella. Bueno, no sé, però és la meva, bueno. Ja. Bueno, és que potser per això... Però justament el que deies abans, no? Que igual utilitzem la paraula amic, amiga, com molt, i després has de puntuar com, no, aquesta és la meva millor amiga, no, aquesta és la teva amiga. El que abans dius amics altres, són col·legues. No cal. No cal, tio. No toca. A més, a la persona que li estàs dient, sí, perquè l'altre dia vaig estar amb la meva millor amiga, li suda. Que sigui la teva millor amiga, que sigui la teva col·lega, que sigui la teva coneguda. 100%. Llavors és una que ens entrevessem més nosaltres que els altres. Bueno, i... Ok, no? Infància revisada, està bé. Next. Adolescència, hòstia, una època de canvis. Aquí està el tema, jo crec. Clar, per mi va entrar molt en joc, per exemple, canviar de centre on estudiava, perquè passàvem com de l'escola primària, que al meu poble n'hi havia bastantes, a que hi havia dos instituts, un públic i un privat, i els que anàvem al públic s'ajuntaven com 3 escoles diferents i coneixies amb molta gent nova de cop, però seguies anant amb els teus companys d'abans i et barrejaven. No? O sigui, com aquesta barreja de gent nova, les coses que comences a fer quan vas a l'ESO que no feies a primària, els canvis d'interessos.
Ojo, Ojo, És Sí, una és que moguda. l'adolescència és una moguda. és mogudeta, la veritat. És una moguda, i no és una moguda només a nivell emocional, és una moguda de dir, quina vergonya, quina vergonya. Sí. El que et fa vergonya. Pensar en coses que jo feia i Oh, de l'adolescència. Però no, anem a l'amistat. Sí, a mi em va passar més o menys el mateix, o sigui, jo sí que vaig continuar estant amb la meva colla i amb els meus amics, però va venir gent d'altres pobles. Llavors això feia que coneguessis a altra gent. I crec que és algo com, ara vist en perspectiva, i ho mires des de fora, doncs, de les meves millors amigues, les vaig conèixer en aquell moment, saps? Doncs no són amigues meves de tota la vida i ara ha donat la casualitat que hem tirat cap als mateixos camins i segueixen sent-ho. Però és un moment de que coneixes a molta gent nova i sobretot jo crec que el tema més gran és que estàs començant a construir la teva personalitat. Ah, clar, aquí... I això és un tema. És un temazo. És un temazo perquè si amb les edats que tenim encara estàs construint la teva personalitat i no me la vull tirar de, però estàs coneixent la persona que és, doncs imagina't en aquell moment, saps? Quan hi ha tants inputs, les hormones, Uf, és que és una cosa complicada. És que és com un xoc, o sigui, perdó. No. O sigui, és el primer cop que jo crec que veus com ets. Sí. No? No. No ho sé. Bueno, què penses tu? No, jo és que estava flipant amb la Marta. O sigui, tu realment has tingut com una molt bona experiència a nivell d'amistats durant primària i ESO, no, Bet? Sí, sóc una merda persona per estar en aquest podcast i parlar d'aquest tema. Per què estàs convidada aquí? Ja. Perquè el meu són tot traumes. Però perquè esteu jugant al joc de que us estàs sorprenent si aquestes converses ja les hem tingut. Ja. No tot això, no està preparat. No. Però la nostra audiència no ho sap. Però sí, o sigui, jo coincideixo. O sigui, per mi és terrible. Me n'alegro molt per tu que hagis tingut realment una experiència tan maca amb l'amistat i que hagi com sobreviscut les diferents etapes i els canvis que porten, perquè nosaltres, bueno, jo puc dir que les hem passat canutes en alguns moments, no? I que et fa molt... Sí. A mi em fa patir molt l'amistat, encara em fa patir avui dia. No, a mi no fa patir ara l'amistat. Però perquè el que abans era amistat en aquesta època d'ESO primària, per mi no és amistat. Ja. És el que deia, una o dues persones s'han convertit en amics meus, no? Per sempre, però al final era com, vale, tens aquesta classe, has de sobreviure en aquesta classe. Sobreviure, tal qual, per mi era sobreviure. Llavors, és com, si no vols estar sol i ser el blanc de totes les bromes, necessites tenir un grupet, el que sigui. Sí, algú que llavors, recolzi. apanya-te-les per tenir un grupet. Per tant, no eren amistats, era una necessitat per sobreviure, per mi. Per mi era això, l'època aquesta. I el plot twist és que llavors el bullying, que ho diria entre cometes perquè tampoc diria que em van fer bullying, no? Però el malestar venia més del propi grup d'amics que havies escollit que no pas de les altres persones. Fort. I això és heavy també. Això és heavy perquè segurament ho feien amb mala intenció. Sí, clar. No, perquè anava a dir, igual és que tampoc s'adonaven que era bullying el que feien, però... Evidentment que sí. Totalment conscients. Fort, Però existeix, és que no podem És que la meva classe funcionava així. Tothom entre tots. Tothom entre tots. Bueno, no aviam, però bastant així. Era com tot molt jeràrquic, era com campi qui pugui, salva't, vull dir. Per tant, era un... Sí, aquesta necessitat de pertànyer en un grup social i estar com acceptat i, per tant, no sentir-te sol ni diferent. Ja. Era això. Ja. I, per tant, a mi això no era amistat. Clar, és que jo també he tingut la sort, dic sort perquè és una sort, de que no eren les dinàmiques de la meva classe. Clar. O sigui, com ja us dic, no tinc bona memòria i no recordo exactament què passava en aquells moments, però sí que és veritat que, per exemple, el batxillerat, que sí que el tinc més fresc, eren, si fa o no fa, les mateixes persones amb les que vaig compartir la primària i la ESO. I érem un grup super, no diré, érem els millors, tal, però érem un grup neutre, que, òbviament, com a tot arreu que s'ajunten persones, hi ha gent amb la que tens més afinitat i hi ha gent amb la que tens menys afinitat. Però érem com molt neutres, tothom anava al seu rotllo, si ens havíem d'ajudar en alguna cosa ens ajudàvem. Fàcil. Sí, suposo que també ha sigut fàcil perquè he coincidit amb una generació que ho ha posat molt fàcil, perquè tots teníem aquesta manera de fer. Òbviament, i hi ha hagut piquers i hi ha hagut mil històries, però no recordo com algú de dir, uau. Clar. Clar, és que a més el que deies tu abans, no? Estàs en un moment
construir la teva identitat, no? I si estàs en una classe on tota l'estona estan jutjant i fent-te fer un paper que igual no vols fer però que l'has de fer per pressió social, clar, això com acondiciona, no? O sigui, estàs construint la teva identitat, però alhora l'estàs basant totalment en les opinions dels altres. Llavors això genera frustració, bueno, sí, o sigui, no creus en qui ets, no, clar. Sempre segurament aniràs una mica amb el rol aquest de fer contents els demés, encaixar... Sí. Sí, és que realment no és només això de tu t'estàs coneixent i t'estàs formant a tu mateix, sinó que tota la gent que tens al voltant està jugant part amb aquesta construcció i és que no ho pots evitar. Absolutament. I parlant d'això, com de persones que ens van fer mal o que no ens ho van posar fàcil, heu tallat mai una amistat d'arrel? En plan, és que no vull tenir mai més relació amb tu? Sí. No. Jo sí, jo també. Aneu al 6, que També... sou més interessants. Bueno, també t'haig de dir que tampoc és que tinguéssim la xarra de s'ha acabat. Simplement es va acabar quart d'ESO i no vam parlar mai més. I érem el grup de col·legues, però cap de nosaltres va tornar a parlar mai més. Saps? O sigui, va ser... S'ha acabat aquesta etapa, cadascú el seu. Vale. El meu va ser heavy perquè jo no sé d'on vaig treure realment com la força per fer això, perquè era la meva millor amiga des de primària, des de primer de primària, que érem com germanes. És que, sí, hi ha la categoria a vegades de millor amiga i llavors hi ha germana, Sí. Depèn de com ho poses. I va començar a l'ESO, que va passar això de que se'ns van barrejar com diferents classes d'altres col·les de primària i tal, començant l'ESO tots junts, i tots vam conèixer gent nova, òbviament. Però llavors, com a l'hora del pati m'ignorava, jo l'anava a buscar i l'esperava com perquè quedàvem a un punt per esmorzar juntes i amb més gent i tal, i no apareixia perquè s'ha animat amb altra gent, i a mi em començava a molestar perquè em vaig començar a sentir molt sola, no perquè no tingués més gent, però és que era la meva germana, saps? I li vaig dir diverses vegades. I ella es disculpava i perdona, ho sento, no me n'adono, tal, que és una definició crec, del llibre d'amistat tòxica, perquè ho tornava a fer. Clar. I tornava a fer, i al final vaig prendre la decisió de dir-li que això, que no volia ser mai més amiga seva perquè m'havia fet massa mal i no podia aguantar més mal. I no ens vam parlar més, fins que un dia me'l vaig trobar de festa al cap de 5 anys o 6 i se'm va acostar i em va dir que li sabia super de greu tot, em va fer una abraçada i em va dir que ojalà, tant de bo, ens poguéssim veure un dia per fer una cervesa. No ho hem fet mai. No ha passat. Però... Bueno. És fort això, perquè això significa que durant aquests 5 anys ella s'ha sentit superculpable, que, bueno... No ho sé. Doncs que mínim. Segurament. Però si un dia de festa, t'agafa per banda i et diu això... No, clar, és que al final tots anem creixent, no? I ens anem adonant de les merdes de... Exacte. Sí. I això està bé, com a mínim, no? Home, sí, com a mínim. Està bé. I és que és això, com abans que ho parlàvem fora, que dèiem, com a mínim. Bueno, és que és el que, partint de la base, que és el que hauria de fer, com ja emprenya, que hagis d'agrair una actitud com aquesta. Ja. Aquestes coses, tela. Vull dir, haurien d'haver-hi uns mínims. I a partir d'aquests, o sigui, tot el que sortirà al mínim, ho agraeixo i em sorprèn. Clar. Però tot això com demanar-te disculpes per haver tingut una actitud terrorífica, és el mínim. que mínim, com agraeixo que vinguis, però és que és el que toca. Bueno, és el que toca. També, quan tots anem creixent, no? Llavors, la persona que també ha pogut patir com aquestes agressions o aquest malestar, també, a mesura que vas creixent, te n'adones que la persona que t'ha fet sentir malament també tenia les seves pressions. I que potser ho feia per no ser el blanc, o vull dir que era... Per això et parlava com molt de supervivència per mi en aquest moment, saps? Totalment. Vull dir que tots estàvem ficats en aquesta merda de jerarquies i no voler ser el que se't mengen. Sí, ull perquè... Que això no justifica, evidentment que no justifica, però sí que puc entendre en plan, bueno, tia, o el que sigui, sí. saps? Quan et fas gran veus exactament el que dius tu, que tothom està una mica igual. Estem tots en el mateix sac i tots intentem sobreviure, alguns, pues, jo què sé. Hi ha gent que es passa més. Hi ha gent que es passa més, però bueno. El que em sembla curiós és com pot ser que aquestes dinàmiques passin quan tens 12, 13, 14 anys. Per què reproduïm aquestes accions? És molt fort. Això em sembla lo heavy. Jo no sé. Ja. És que és algo en el que hi penso molt i crec que és com amb el que hem crescut,
el que hem vist tant a la tele com a casa, com a tot el que ens envoltava. I això, igual que quan ets un infant, que tu vas al pati del col·le, vagis on vagis, i alhora al pati qui juga a futbol són els nens. Per què? Ah, no, clar. Jo no jugava a futbol, per exemple. Jo sempre anava amb les nenes. Clar. Però quants eren? I em portava problemes, això, problemes, saps? Sí, no, és que 100%. Ja ens entenem. És com... Bueno, suposo que la resposta que hi ha darrere d'això és pues, la construcció social, no sé què, no sé quantos... Però no deixa de sorprendre, per molt que la resposta sigui construcció social, que segueixi passant per tot i les 1000 coses que s'estan fent en matèria de feminisme i d'educació positiva i 1000 coses, com que fort el que està costant revertir aquestes coses. És molt heavy. Sí. I, macos, i l'etapa adulta? Que jo crec que podem dir-li això quan ja fas 18 anys. Quan estàs acabant batxillerat també ja estàs molt diferent, trobo. Si fas batxillerat o aquella etapa va com abans d'acabar el que és l'educació superior, quan ja tens 18, 19, 20. Que aquí hi ha un canvi. 100%. 100%. Teu i de com són les amistats, no? Què penseu? 100%. Sí, crec que és un moment... És que ara jo pensava que poder jo estic dient sí, jo chill, jo superbé durant tota aquesta etapa de la meva vida. Resulta que no, de sobte. Era mentida. I de sobte ho comento quan arribi a mi casa amb els meus col·legues i em diuen tia, però tu no te'n recordes el que vas fer? O tu no te'n recordes el que et va passar? O jo, doncs no me'n recordava clarament. Que pot ser. Però sí, per mi en aquest moment hi ha un punt d'inflexió perquè és quan acabes una etapa educativa, o sigui, ja digue-li 18, digue-li 16, quan acabes una etapa educativa i comença una altra, que pot ser educativa, pot ser professional o pot ser el que sigui, però comença una altra. Això implica canvi d'entorn, canvi de persones, moltes vegades canvi de lloc, i òbviament tots els canvis externs impliquen canvis interns. O sigui, en el meu cas va ser com un abans i un després. Bueno, abans i després. Me les he tirat. Un abans i un després, a nivell personal, el fet de començar a la uni. Perquè per mi va implicar tot això, com estudiar en un lloc que no era el meu poble, amb gent que no coneixia de res. I hi havia una mica això que tu deies de voler encaixar, saps? Per una qüestió de supervivència. I jo me'n recordo els primers, no et diré mesos, sinó com els primers anys d'uni, com totes les meves col·legues de la uni eren com superpijetes i super, que està bé, que no ho jutjo ni molt menys, però com molt mones, que si m'americana, que si bolso, que si no sé què, que si no sé quantos. Jo era tot el contrari. Jo vaig arribar a la uni amb la meva motxilla Icepack. I quan vaig veure el Roy vaig dir no puc seguir venint amb la motxilla Icepack. I aquí ja va començar com, ara vaig amb bolso, ara em fico un mocador al cap, és com, no és el meu rotllo, fins que un dia va ser com un... No és el meu rotllo, no és la meva manera de ser, i ja va ser quan vaig començar a venir amb la tote bag. Saps? Però que són tonteries com aquesta que dius, per què estic jugant al joc de ser una persona que no sóc, si és que no sóc així? I s'ha de dir que aquest canvi va venir donat molt de la mà quan vaig entrar a l'Esplai. Perquè, o sigui, jo no sóc infant d'Esplai, però vaig començar a ser monitora, i estant en un lloc on em sentia tan còmoda, on ningú... És que, bueno, jo no sé si he tingut la sort d'estar en un equip de monis d'Esplai fantàstic, però és que ningú et jutjava, totes les opinions eren vàlides, bueno, sempre hi havia gent que et feia sentir més o menys, però això com a tot arreu. Però com em sentia molt còmoda per ser jo mateixa. Llavors això va fer que traspassés com aquest sentiment d'empoderament, de puc ser jo mateixa i estar bé, a la uni. Llavors va ser quan em vaig començar a sentir com més còmoda i més alliberada. Clar. Xapa, en un moment. No, però carrerilla, ho has tret tot, Molt bé. Jo, per mi, el punt d'inflexió va ser batxillerat, perquè venia d'un quart d'ESO bastant xungo, on això hi va haver-hi moments molt incòmodes i en els que no m'ho vaig passar gaire bé. I juntament amb una amiga vaig prendre la decisió de fer el batxillerat artístic, que és una cosa que no m'havia plantejat mai de la vida. O sigui, jo sabia que m'interessava l'art i que volia anar com una mica per aquí, però mai de la vida m'hagués imaginat fent el batxillerat artístic, perquè precisament és dibuixar, pintar, o sigui, és fer-ho, vale? A mi m'agradava mirar-ho, saps? O sigui, observar-ho, ser consumidora d'art. I en canvi la meva amiga, superartística, tot el dia dibuixant, fent música, bueno, el que sigui, no? I em feia, doncs, molta por començar això, però clar, vaig anar a parar a un centre increïble,
venia de fer l'última etapa d'ESO en un institut privat, concertat, i bueno, això, i amb una mala experiència com de la gent i això, i com sentir-me amb un grup de gent, no sé, amb el que no encaixava amb la manera de vestir, amb la música que escoltava, o sigui, trobava tothom tan lo mateix, que jo em veia tan diferent que era incòmode fins i tot estar a classe de vegades, o al meu poble també em passava. I amb el canvi d'institut, per començar batxillerat artístic també era això, doncs canvi de ciutat i gent de llocs super diferents, i allà vaig començar a estar amb gent amb qui tenia coses en comú que no m'havia passat pràcticament mai. Clar. Que tothom vestia com li donava la gana i era una passada anar cada dia a classe perquè tothom allà amb uns locazos increïbles, però hi havia el hippie, la que anava super de fashionista, tot, o sigui, era com gent que volia estudiar moda, gent que volia estudiar disseny gràfic, gent que... és igual. M'ho vaig passar tan bé. Ja. I allà sí que vaig conèixer gent que tinc fins a dia d'avui com a amics i super feliç. Però i per mi va jugar molt això de començar a estar amb gent amb qui tinc coses de què parlar, tinc coses en comú. Clar. I gent que respecta la diversitat. Que t'aporta. I que t'aporta. Sí, està clar. I també... T'he mirat un... Te toca. Em toca? Quines mirades? Bueno, si tens... I també. I també? I també. I també què? Ah, no ho sé, tens alguna cosa a portar? Però si tu anaves a dir Ho has dit també. tu? Ah, jo? Pues sí. No, anava a obrir una mica l'últim meló del tema de ser adult i tenir amics i tal, No, jo encara tinc coses a dir. Ella té coses a dir. Ah, doncs segueix amb el meló d'abans. No, i també, tu, Lluc. Jo què? No vols dir res? Sí. Vale. Va, no sé, no. Ho vols dir ara? No. Ho pots dir quan et vingui, també t'ho dic. No tinc res a dir, de fet. Sí, jo també vaig entendre el sentit de l'amistat al batxillerat i ja està. Bàsicament. Pot ser l'eslògan de batxillerat a Catalunya, aquest? Eh? Pot ser l'eslògan del batxillerat a Catalunya? El sentit de l'amistat. Aquí comprendràs el sentit de l'amistat. Bueno, que paguin. Si el volen utilitzar, que paguin. Sí. Bueno. Ja no sé què anava a dir. Sí, és que per mi el moment uni ha sigut com molt descobriment en molts aspectes. També, com puntualitzant el que deies tu de penya amb la que compartir coses i tenir coses en comú, també, no sé per què, i probablement vosaltres ficareu una resposta a la meva moguda, és que, per exemple, una col·lega amb la que tinc... Col·lega no, amiga. Que és una de les meves millors amigues de la uni, com a dia d'avui, ens mirem i diem... O sigui, com maneres de fer, de manera de ser, sí que són molt iguals, però gustos, aficions i tot això són molt diferents, però alhora ens entenem fantàsticament bé, saps? És com, doncs no heu de quedar bé en una foto i ser les dues persones es nota que són amigues, com per ser amiga teva. De fet, l'altre dia, amb una amiga del poble, ma mare em deia, si us veu anar una i a l'altra pel carrer juntes, i aneu, o sigui, no aneu juntes, sinó que aneu separades i no pensen que sou amigues. I 100%, no us sembla? Però perquè la nostra manera de vestir, poder algunes aficions són diferents, però és que després d'això, la manera de fer, la manera de pensar, és literalment igual. Jo crec que al final això és el que importa. Clar. Més enllà de... que pot ser que no us aneu a un concert juntes, No, però això no impedeix que sigui un imprescindible per tu. No, està clar. Sí. Totalment d'acord. I també el tema de dir adeu a les amistats i que no passa res, que tenim com molt establert de estic amb la que consideres una parella, en una relació amorosa, digue-li com vulguis, i és la meva parella. I el que està clar és que, o sigui, una cosa que tenim molt clar és que si tu tens una parella i no funciona amb aquesta parella, ho parles, si no es pot solucionar, adeu. Per què amb una amistat no fem el mateix? No, és que s'ha de fer. S'ha de fer. És que és fortíssim. I l'altre dia, no és una construcció meva, sinó que vaig escoltar algú que ho deia, que és com amics en tenim moltíssims. Llavors, imagina't, tu i jo no funciona la nostra amistat, però da igual, tinc més amics, saps? És com, doncs no, per què he de mantenir una amistat? Per què he de jugar al papelón de ai, sí, ja ens veurem, si no ens volem veure, perquè ens és igual les nostres vides. Mentre estigui tot bé, fantàstic. En el moment en què hi hagi alguna malament, doncs si et puc fer un cop de mà, fantàstic, som-hi.
però per què hem de mantenir lligams amb una persona que no ens interessa mantenir lligams? És que això em sembla fortíssim. Ja, és bastant fort. Com que a dia d'avui, i també us ho dic com a consejitos viendo que para mí no tengo, jo no sé si a hores d'ara seria capaç de dir tu i jo no ens aportem res. Yeah. És que és fort. O sigui, estaria superbé fer-ho perquè també és una neteja mental de posar, ara no he de pensar en que si em trobo tal persona, merda, ara què li dic perquè em dirà que vol quedar, jo no vull quedar, o sigui, ens trauríem molts marrons del cap, però és difícil dir això. Sí. Però també està com bé sembrar-ho per començar a reflexionar sobre el tema. Sí. Tot comença amb una idea, després. Sembrem. Exacte. Sembrem. Que ho agafin també qui vulgui. Aquesta és gratis. Molt bé. Molt bé. I per últim, a l'etapa adulta, anem ja obrint i tancant l'últim meló. Què creieu que és el més important que podem dir? Una mica d'intro, O sigui, penso que el que hem dit de totes aquestes etapes, doncs, hi poden haver-hi com moments complicats o com els que dèiem tu i jo de l'adolescència i tal. I a l'etapa adulta, per mi, les amistats són molt millors i també penso que, vull dir que si hi ha algú que ens escolta que està passant per un moment complicat o que no encaixa o tal, hi ha esperança. O sigui, a mesura que et vas fent gran i et coneixes més, canvia molt la cosa. Quin el missatge positiu. Ho haig de dir. Digue'm. No sé què és, però digueu. Crazy. A mi els amics m'han salvat la vida. Però no podem dir això rient, Lluc, però és super de credibilitat, és molt maco. No, però vull dir, no volia marxar sense dir cap missatge. No. Joder, és veritat, vull dir que quan realment trobes aquests col·legues, amics amb els que connectes 100%, és que són família, i jo d'ells he après absolutament tot. O sigui... Sí, és que és a part allò que dèiem abans, no? El concepte de hi ha amics que són germans, és que arriba un punt que són la teva família que has triat tu, no? És que absolutament, La teva família amb què has nascut és la que tens, 100%. Però la família que tries és superimportant I és tan important que els amics que tens, que crec que és el que passa una miqueta més quan et fas gran, també per això, perquè comences a saber la persona que ets. No, però si més no tens clar doncs això ho vull i això no ho vull. Sí. I doncs ho aporta o aparta. Sí, totalment. És que és literalment això, o aporta o aparta. Que és molt bo tenir com amics de veritat al teu costat, que t'empoderin, que et treguin el millor de tu, que et treguin el pitjor de tu i que et diguin estàs traient el pitjor de tu. 100%. Saps que hi hagi un tipus de relació i un tipus de comunicació entre aquestes persones que saps que res és amb mala intenció, sinó que tot el que et diuen ho fan per tu. Total. I perquè tu creixis i perquè tu milloris o perquè tu te n'adonis d'algú que no t'estàs adonant. Total. I crec que això és preciós. És preciós. És que una amistat de veritat que les comences a trobar potser en aquest moment, o no, però o potser ja s'afiancen més i es van com posant, assentant millor les bases, és que la base ha de ser l'amor. O sigui, jo és que estimo aquesta persona, no? I per això vull el millor per ella, no vull el pitjor per ella, la vull ajudar, vull que rigui, vull que si ha de plorar que plori amb mi. És que l'has d'estimar aquesta persona i t'ha d'estimar tu. Ojo, ull, que a vegades tu no podràs donar el mateix amor que et dona ella o a la inversa. Però si sempre hi ha aquest amor, és que la cosa funciona. La cosa funciona. És que per mi són relacions, són un altre tipus de relació amorosa, les amistats de veritat, vull dir... Sí. I no sé. Sí. 100%. Sí. El que veig que sí que t'haig de dir que a mesura que et vas fent gran, que també m'agrada, O sigui, m'agrada veure, perquè clar, a mesura que et vas fent gran, costa, s'han de cuidar aquestes amistats. Aquí també hi ha l'altre tema, perquè evidentment la vida et porta per camins completament diferents, comenceu a tenir prioritats completament diferents i llavors costa trobar els moments per quedar, per parlar, i llavors aquí ha d'haver-hi un... Clar, és que l'ESO, batxillerat, si m'apures molt a la uni o si estàs fent un cicle o el que sigui... Estàs tota l'estona. Clar, tens un horari molt semblant o estàs a classe junts o tal, però quan s'acaba això... Que compartiu rutina, en el moment que deixes de compartir rutina, és quan és prova de fuego. Sí, llavors ja és feines, parelles, horaris diferents, de vegades països diferents, més endavant, fills. Bueno, i clar, s'han de cuidar. S'han de cuidar. Sí. Però també la part que a mi m'agrada d'això és veure com aquests amics que jo tant m'estimo es van com adaptant a les diferents circumstàncies de la vida. M'encanta veure com les amistats es van adaptant a la vida
i veure com van superant les diferents dificultats, i van creixent, i van prenent les seves decisions. M'agrada molt veure això, aquest camí que fan els meus amics, tot i que no pugui estar sempre amb ells, això m'agrada molt. 100%, i tu no ho llueixes. Sí. També aquí és quan et dones compte quines amistats, no vull ficar la responsabilitat a sobre d'una persona, però qui us heu cuidat i qui no us heu cuidat. Perquè després pot ser que amb un amic de veritat, bueno, segons el que jo considero, que faci 3 mesos que no us veieu, perquè està fora treballant, perquè ha estat d'Erasmus, perquè ha estat, sigui on sigui, però que torni i sentem-nos, com ha anat, vull que m'ho expliquis tot. Saps? Que sembla ser a vegades que... I a més, com això sí que parlo molt a nivell personal, perquè jo sóc una persona que sempre hi està, però em falta molt i és una cosa que treballo i que vull millorar d'una persona que està lluny de mi o que no ens veiem molt, com escriure-li, preguntar-li què tal estàs, que no sé què, que no sé quantos, però que tampoc passa res si això no passa. Saps? Que és com, bueno, per coses de la vida no ens podem escriure, no ens podem trucar, però saps que estic allà. I saps que et vull tenir a la meva vida, encara que estiguis un any vivint fora, encara que estiguis 6 mesos por ahí, estic, saps? I crec que això també és una part molt maca de l'amistat, que és estar sense ser-hi present. Totalment. Perquè no sempre hi podràs ser present. Exacte. Però és una qüestió com no tangible, sinó com que tu ho sents. Sé que no tinc un WhatsApp seu de bon dia, però sé que està allà. 100%. I que sé que s'alegra i sé que s'entristeix i... No sé. És que l'amistat és algo molt maco. És molt maco. A mi em sembla fantàstic. És un concepte preciós. Com tenir amics i amigues de veritat i que, no sé, de sentir-te acompanyada, saps? Com sentir-te abraçada sense que, òbviament, t'estiguin abraçant físicament. És preciós. És que em sembla superdivertit. És un tema tan maco que haurem de fer un episodi, les amistats i els seus drames per 2. Pot ser, qui sap. Teniu més coses a dir, jo no. Bueno, ja ens sortiran, però igualment... Com ens està tancant el temps? És que se'ns acaba el temps. Vale, se'ns acaba el temps. Hòstia, però res, això, que aquest ha sigut el primer episodi i el primer temasso de l'Habitació Podcast. Ens podeu seguir a les nostres xarxes socials. Exacte. Però no hi ha conclusions? Vale, va, comença. No, home, no, n'hem tret moltes de conclusions. Què li diríeu a un xaval? És que se'ns acaba el temps. Molt ràpid, en un minut. Va. Què? Què? Química. Va, digues. Física, mates. Jo li diria a una persona que està com en un moment tens d'autoconeixença, que no sent aquest suport, potser perquè no ha trobat les persones adequades. Exacte. Què li diries? Que poder és molt fàcil dir-ho i poc fàcil fer-ho, però bueno, els consells van una miqueta d'això, no? De que aquella persona, o sigui, que tu ets el centre de tot i que tot o altre són complements més potents o més potents, però al final, com el centre, ets tu. 100%. El que has de fer és estar còmode amb tu, estar conforme amb les teves opinions, amb els teus gustos, i que a partir d'aquí tot bé, perquè en el moment en el que et construeixes pots dir, això no, això sí, això no sé què. Jo crec que això és com molt important. I que si no trobes una amistat que ara és el teu sí a més, tot arriba. Vull dir, toquem fusta, la vida és molt llarga. Exacte. I vull dir, els que avui consideres que són els teus amics de l'alma, poder demà no ho són. I que no passa res. Conclusió, consell? Lluc? No, res. Però si has tret el tema i tu. A veure. Un moment. Acabes de fer això? Acabes de fer això, sí. Fantàstic. No, res, això, que si estàs en aquest moment, tranqui, arribarà un moment que tu podràs prendre les teves decisions. Que normalment sol ser quan fas 18 anys i ja esculls si anar a la universitat o anar a treballar. Vull dir que ja no estàs lligat a una classe i podràs començar a prendre decisions i conèixer nova gent. Vull dir que te jodes i aguantes fins a aquest moment i ja està. Uau. Bàsicament. Sí. I que si no pots demanar ajuda. Bueno, clar. Vull dir que hi ha coses que no pots gestionar tu sol i que hi ha gent que es dedica a això. Tal qual. I jo diria, en contraposició una mica el que dic vosaltres, que si estàs en un moment on tens amistats que són la canya, valora-les, cuida-les i aferra't a elles, perquè si les cuides com es mereixen i et cuiden elles a tu com et mereixes, són família i ho seran sempre. Doncs això, fins aquí el primer episodi de l'Habitació Podcast. Que xulo! I ens veiem al pròxim. Avui tema intens. Després vindran una mica de temes de... Cajotes. Bueno, semi-intens. Tenim més programes intensos.
Bueno, de fet, el pròxim és intens. És intens. És intens, però riurem. Vale. Vale. Adéu. Adéu. Ciao. Que xulo!